Bona tarda a tothom. Enguany celebrem la tercera fira dels indians. Sabem que a Tossa de Patrimoni Indià en tenim poc. Poc si el comparem a les espectaculars cases indianes que van proliferar al segle XIX a la costa catalana i a ciutats com Barcelona. Però això té una explicació. Tossa va ser pionera en el comerç amb Amèrica. Per dir-ho col·loquialment, quan els altres hi anaven, Tosa ja en tornava. Tosa va ser pionera en fer les Amèriques i després en el comerç del suro i aquest fet diu molt del caràcter tosenc, emprenedors, valents i arriscats. Al segle, al segle XVIII el comerç amb Amèrica estava en auge. De fet, les cartes de Bartomeu Mont, navegant, daten de 1690, darreres del segle, eh, darrers del segle XVII. L'antic hospital de Sant Miquel data de 1773. Parlem gairebé d'una centúria de comerç amb les Antilles. Pensem que Perdó. Pensem que hem d'honrar aquest caràcter aventurer que diu tant de la nostra vila. Encara que sigui poc el patrimoni indià, que resta tosa, és singular per aquest tret característic d'emprenedoria i de lideratge ja només per enaltir aquesta memòria és pel que creiem que hem de celebrar una sèrie d'actes que faran que ens retobem amb aquest passat històric de la nostra vila. I és per això que és tan important la implicació de tots els establiments inventats abans. Tosa va ser pionera en fer les Amèriques, va ser pionera en el món de l'explotació del suro i com no podia ser d'una altra manera, també va ser pionera en el món del turisme i de la restauració. Per això és tan valuosa la vostra implicació en aquest projecte de posar en valor la nostra memòria històrica d'un passat que ara ens costa d'imaginar. Moltes gràcies. Ara, a continuació, eh, Josep Maria Armengol, historiador de l'arquitectura, ens parlarà de Gerardo, eh, Gerardo Rovira Aponte, un arquitecte con raïces en Tosa de Mar de 1881-1940. Sí, tal com esmentava el senyor regidor, i però que he pogut llegir també, Tossa se va ser pionera ja fa molts anys dels seus viatges a Amèrica i no precisament per anar a simplement a quedar-se allà, sinó pel comerç, amb un comerç molt adelantat a l'època, amb un comerç que d'anada i tornada, amb un comerç de molt de sacrifici. Però jo el que, el que us vull parlar és concretament d'una persona que vaig trobar a la meva estança a Costa Rica. Vaig arribar a Costa Rica per pura casualitat, convidat per un amic, i bé, vaig anar a visitar aquell país, em va semblar molt bé, vaig notar que el patrimoni estava molt endarrerit, que estava malament, que calia doncs, una acció. Jo sóc restaurador professional, m'he dedicat durant 45 anys a restaurar el patrimoni arquitectònic de Catalunya. Soc mestre de Zapi escultor, restaurador i conservador, reconegut per la Generalitat de Catalunya i també sóc historiador de l'arquitectura. Llavors, aleshores, aquí a Tossa també tinc patrimoni meu. També tinc peces meves fetes des de fa més de 30 anys. Vosaltres passeu pel davant i ningú ho diria. I us penseu que són aquelles finestres d'època i són gòtiques autèntiques. Bé, els picapedrers, els mestres artesans, en sabem, i almenys deixem obres d'art i deixem també cultura, disseminada en el territori. He fet moltes restauracions, vaig participar a la restauració de les noves cebes monàstiques de Vallbona de les Monges, les escales barroques de Bellpuig d'Urgell, i us podria fer un piu de coses, però no vull parlar d'avui de mi, sinó que vull parlar de qui vaig trobar a Costa Rica. Amb una segona anada, allà en el país, vaig començar a trobar indicis de que la presència catalana era molt important a Costa Rica, que havia sigut determinant per aquell país que l'aportació catalana havia sigut una aportació molt digna de nosaltres i si bé doncs, l'imperi espanyol es va dedicar a conquerir les Amèriques els catalans també les van conquerir però amb cultura amb una aportació diferent i amb uns temps diferents a mi em va sobtar molt descobrir que hi havia arquitectes catalans a Costa Rica que havien aterrat a Costa Rica i volia saber per què, d'on venien, com hi van arribar. I en vaig trobar tres. Un, en Gerard Rovira, un altre, en Lluís Llach i Llagostera, que va, va fer diguéssim que grans construccions a Costa Rica, va, va ser un arquitecte principalíssim i que va posar les primeres normes antisísmiques, perquè en aquell país hi ha molts terratrèmols, el 1910, el dia 4 de maig, a les 6 de la tarda, va vindre un terratrèmol tan fort a la ciutat de Cartago que quasi bé va quedar destruïda completament. I aquella pobra gent doncs, van quedar molt malament. Poc abans, el 17 d'abril, havia succeït a Sant José que van també tindre un terratrèmol important. Bé, el tercer dels arquitectes que trobem és una persona que va néixer a Sant Feliu de Guixos i que aquest arquitecte va vindre d'una manera, diguéssim, que casual a Costa Rica i aquest ja és del 1940, que és Víctor Sabater. Ara parlarem de Gerard Rovira. Gerard Rovira va ser una persona que va arribar a Costa Rica, d'una manera que ell doncs, se'n va informar una miqueta de quin país podria anar. Ell va néixer a Puerto Rico, anirem veient més, més coses d'ell. De fet, la seva voluntat era arribar a Costa Rica i marxar. Va arribar en un temps que va ser el 1908, una miqueta l avançava del terratrèmol fort. Llavors, aleshores, per causa del terratrèmol, també es va quedar en el país, va ser una persona molt innovadora. Anem passant els diversos passis. Aquí tenim Sant José, això és el Parque Morazán i allà tenim el Temple de la Música. Aquest Temple de la Música és una construcció semblant a la que hi ha en el Palau de Versalles que la Maria Antonieta va fer construir per ella aquest temple de la música és pràcticament el doble de gran i per tant construir una, una bestiassa així comportava el 1920 doncs eh, uns riscos molt grans pel pes i per la forma d'aguantar tota aquesta enorme cúpula mm? és una foto molt bonica me la van enviar l'altre dia i l'he vista adequada per presentar-ho eh? perquè a la temporada de, de floració que és el mes de, de març és preciós. És preciós. La veritat és que vas pel camp, vas per tot arreu, veus aquests arbres tan bonics, és preciós. Tot i que de vegades tenen bastant de descuidat el que és el tema de la música i alguna cosa de per aquí dintre, però des de, des de, des de lluny no es veu res. Tot està amagat. Seguim endavant. Costa Rica és un país molt bonic. Aquesta foto és meva. Està feta a Guanacaste, i aquest és el volcà Tenorio. En aquí, en a prop, hi ha unes aigües termals i unes aigües de fang que la gent hi, hi fa salut i van on allà i doncs, eh, es relaxen, etc etc. Entre mig d'aquests arbres també hi ha alguna, alguns arbres de cafè, ja que Costa Rica és un país productiu de cafè i tenen un cafè bastant bo. A Colòmbia també en tenen, però els que van ser bastant pioners van ser els costarriquenys ells tenen un tipus de cafè en un lloc adequat que no ens arriba a nosaltres pràcticament que tenen una especialitat de cafè molt bona és a Santa Maria de Dota en aquest lloc una miqueta apartat és on eh, el que va ser president de Costa Rica en Josep Figueres i Ferrer va començar a iniciar la seva revolució l'any 1948 perquè van tenir una guerra i aquesta guerra va durar eh, dos mesos escassament. Però seguim. Aquí podeu veure la bellesa del país. Això són les costes de Guanacaste. Guanacaste és com una regió que en el seu escrit no era de Costa Rica inicialment en el temps de la independència, el 1921 sinó que era com una regió mitja autònoma, que tampoc no era de Nicaragua, encara que els de Nicaragua ho reclamen. Uh, bé, ho reclama un gamarús, que és l'actual president de Nicaragua. I, evidentment, Guanacaste diu, per nostra voluntat, ells s'adhereixen lliurement a Costa Rica. I hi ha el document. I el partido de Nicoya, tots signen, que per nostra voluntat s'adhereixen a l'estat de Costa Rica. És preciós. Llavors allà el que he fet ha sigut, en virtut de totes les meves recerques, donar un toque important al que és l'arquitectura catalana. Aquesta imatge és de Correus de Costa Rica, va ser feta per en Lluís Llach i Llagostera, però això ho deixem per un altre dia, que ja farem una altra exposició sobre els arquitectes catalans i visualitzarem la importància que radica l'arquitectura catalana allà. Perquè al fi al cap, tots aquests arquitectes, totes les tècniques, totes les formes de construcció, les va aprendre aquí, a Barcelona, que és on hi havia el Col·legi d'Arquitectes. Seguim endavant. Aquesta imatge us he posada perquè és la tumba dos espanyols a Costa Rica, els que no tenien diners, varen crear una associació de beneficència i no tinguessin diners o tinguessin diners podien a acudir a aquesta organització i se'ls enterraven aquí. Aquesta escultura és una escultura de marbre preciosa, de Carrara, i tot aquest disseny està fet per un català que és en Lluís Llach i Llagostera. I per tant, la fotografia és feta meva allà a Sant José, en veureu una altra ara, en el cementiri, que és molt maco també. No, no la vaig posar. Això és Santa Maria del Rescate del Carràs. És una església franciscana del 1686-1693, més o menys, ha sofert molts terratrèmols, va ser una de les primeres reduccions je perdó, franciscanes de Costa Rica. En Aquí era un lloc de, de, de doctrinament on els ensenyaven la, la doctrina cristiana als franciscans i els indígenes, però amb tan mala pata que, caram, van emportar a les enfermetats i els pobres indígenes d'aquest lloc varen patir molt perquè es van morir. Degut a les enfermetats, la gran majoria varen morir. I clar, els franciscans es trobaren amb gent que doctrinaven i que quan els tenien avançats, se'ls hi morien. I els espanyols tampoc no es podien agafar d'esclaus ni per treballar perquè també se'ls hi moria, de manera que no podien fer res més. Al final van repoblar amb amb indígenes de Talamanca, que és a dalt de muntanya, allà mig amagats, però que ells hi sortien una miqueta esquerds perquè no volien deixar-se ser vivissar, però els espanyols volien anar a la seva, i ja està. I ells els enviaven franciscanos i aquells els posaven la graella, vull dir, els passaven com els pinxitos morunos. Però bueno, és una història de Costa Rica. Al final es van avorrir, els indígenes van quedar a la muntanya, i allà com que diuen pura vida, doncs cadascú en el seu tros i no ens emprenyem. Els espanyols aquí i nosaltres allà. I ja està. Així ens va solucionar bastant el tema. Però és molt mac aquesta, aquesta església des del punt de vista de que aquests franciscans molt possiblement es eh, van inspirar en Santa Maria de Dota, amb Santa Maria de Dota d'Itàlia, Ità, no, no, no sé si dic el, el nom bé, Uh, però l'estètica i tot està inspirat en unes de les esglésies italianes. De fet, el seu estat actual és nefast, perquè s'ha de restaurar aquesta església i a més a més té moltes humitats. Seguirem endavant. També hi ha una història que es diu de rescate perquè els bucaners anglesos van voler accedir a la capital, a Cartago, i quan estaven pujant per la costa per assaltar la capital i saquejar-la, doncs eh, la, la, Mare de Déu hi va fer uns aiguats importantíssims i els hi va frustrar l'operació i ells en commemoració li van posar el nom de, de la verge del rescate. Eh? La verge existeix, és un regal de Felip II i està actualment a l'església de Paraíso de Cartago que és la que va substituir Ujarràs. Ujarràs va ser l'antiga l'antiga població, estava a baix, a vora del riu, hi havia molts de mosquits, hi havia moltes enfermetats, i ells van construir una nova població a dalt que es va dir Paraíso de Cartago. Clar, era un paradís comparat amb l'infern que ella allà sota de, de, de mortalitat degut a les enfermetats. La verge està allà, jo l'he vista, està en el seu camarí i és una, una peça de, de, del 1500 i pico. I aquest és en Josep Maria Figueres i Ferrer, amb la seva família. Aquell del costat ha sigut també president de Costa Rica, José María Figueres Olsen. I aquí és una foto familiar. Els seus pares eren d'Os de Babaguer de Lleida. I el seu pare era doctor, es deia Mariano Figueres. Va posar una clínica. I aquest home, en el 1948, Costa Rica estava en una situació molt dolenta perquè darrere d'algunes eleccions va haver-hi un senyor que les va voler manipular comprant sufragis, emportant-se les butlletes i totes les històries, més o menys com fan uns que coneixem nosaltres, eh? però d'una altra manera, i va fer un cop d'estat. Va organitzar un cop d'estat perquè Costa Rica anava a entrar en una dictadura. I per tant, doncs ell eh, es va aixecar amb armes, junt amb tot un seguit de persones que li van donar suport, i va voler restablir la democràcia. La guerra va durar molt poc, menys de dos mesos, i van establir un ordre constitucional, van crear una comissió de persones per crear una nova Constitució per Costa Rica i van crear una Constitució que van donar el vot a la dona, els negres ja no es tenien que quedar a la costa del Limón, sinó que podien entrar al centre i a la capital, i van donar drets per la gent, per tant, van fer una Constitució de caire socialdemòcrata que ha beneficiat moltíssim el país i va ser tot per aquesta persona que parlava perfectament el català i que en el casal el veus en allà amb una fotografia que tenen amb una barretina. Ell mai no va oblidar els seus orígens, sempre parlava català i a més a més a Costa Rica tenia un grup de persones molt gran que parlaven català perquè Costa Rica hi ha hagut moltes famílies catalanes que van anar allà i s'hi van quedar, no eren indians, s'hi van quedar. I he trobat un grapat de documents en l'Arxiu Nacional de Costa Rica de l'any 1893 de contractes de catalans fets en el Consolat de Costa Rica a Barcelona per portar agricultors cap a Costa Rica. Tenien que passar-les bastant malament durant tres anys, tenien que estar lluitant, treballant, tenien que tornar part del, el preu del passatge i de, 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 dels diners que tenien assignats s'emportava un tant per cent la persona que negociava amb aquest traspàs de persones però després, si ells aguantaven els 3 anys el govern de Costa Rica els donava 5 hectàrees de terreny allà on volguessin pel seu ús i disfrut per tant, ells podien continuar endavant amb la seva vida i la gran majoria d'agricultors catalans s'hi van quedar només cal anar als cementiris, llegir les làpides i veure quants catalans van anar a Costa Rica perquè se'n parla d'altres països i Costa Rica realment va ser la pàtria de molta gent catalana, molta. Els catalans hem influenciat allà amb la música, amb l'arquitectura, amb la política, amb el comerç, amb tot. Per tant, la nostra aportació és molt important. Aquí podeu veure doncs, eh, com en allà em reuneixo amb les universitats i amb els estudiants. A dalt es va la Universitat Creativa, a baix es va la Universitat eh, Latina i a dalt veieu el simbolisme d'un president carregant un feix de plata de, de plàtanos, eh? Bananos, que en diuen ells. Us imagineu cert president d'aquí carregant això? Ja no, Eh? I eh, aquest home va ser un home que va treballar moltíssim per al país, tant és així que el dia que va morir es va fer un dol nacional i molta gent encara ho plora avui dia i ho perquè troben a faltar persona que tingués el que s'ha de tenir per tirar endavant un país. Eh? i per tant ell va marcar una pauta importantíssima a Costa Rica. Aquí podem veure una miqueta la flora de Costa Rica que és preciosa. Aquests arbres amb flor en el mes de, de març vas corrent per allà i te'ls trobes. I hasta en la pròpia capital te'n vas a la plaça de la cultura i hi ha uns arbres al costat de, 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 de del, del Teatre Nacional que són una preciositat. Bé, la nostra presència catalana ve de lluny. Uh, anem per parts. En Allà trobem la cèdula de naixement de batisme d'en de Gerard Rovira, més ben dit dos pares, del pare d'en Gerard Rovira que amb en Màrius va vaig demanar i me la va suministrar i diu així en la villa de Tosa, província i obispada de Girona a 23 d'aner de, de 1850 Yo, Mateo Oliveras, prevero cura párroco de la iglesia parroquial de San Vicente de Xavilla, bauticé solemnemente a un niño nacido a 20 de vos citados mes y año, hijo legítimo y natural de Bartolomé Rubira, marinero y de María Roura, consortes naturales y vecines desta de, de Tosa, abuelos paternos Juan Rubira, trajinero, y Gracia Dalmau, consortes, vecinos naturales de la misma, Abuelos maternos Luis Roura, pescador, y Marta Jurés, consortes naturales y vecinos también de esta. Se puso por nombre Gerardo, Pedro, Vicente y fueron sus padrinos Gerardo Vilá, trajinero, y Marta Roura, y Jurés, abuela, materna, vecinos de esta. Claro, están en Castellar porque se ve a otros que después del Decret de decreto de nueva planta nos van a otra. i encara continuem així, però, en fi. Uh, però és Gerard, eh? per tant, les arreus ja ho veieu, de Tossa, eh? o sigui, ell, les seves arreus de la seva família són d'aquí, va ser una altra de les sorpreses que em vaig emportar i que em van agradar moltíssim. Per altra banda, ell no era una persona que anés per les seves sempre. Vull dir, era una persona que, que es va dedicar molt al seu treball, anava per feina, va tindre molts de fills, deu, i no tenien televisió en aquell temps, per tant, s'entretenien més. Llavors, aleshores, doncs, eh, bé, tenia que, que lluitar molt. Però tenia compromís, ell no va perdre la seva catalanitat, perquè ho trobem en el llibre d'actes del centre català de 1914 a Sant Josep, a San José, Costa Rica, i el trobem allà a dalt que posa Gerard Rovira. Us hi fixeu, a dalt? Mm? Per tant, Gerard Rovira forma part d'aquells que constitueixen el centre català de Sant José. I fixeu-vos que, siguent de parla castellana Costa Rica, ells posen Sant Josep. És curiós, eh? Però era el temps del, del 1914 arribava gent de Catalunya amb una cultura, ja no eren aquells pobres agricultors, venia gent molt preparada a Costa Rica, que marxava d'aquí. En 1914 ja sabem nosaltres que va començar el tema de la mancomunitat i va començar tota una, una sèrie de coses que tampoc no ens vam aclarir gaire bé perquè després vam primar de Ribera, adeu-siau, com sempre. En fi, però aquesta ja és una altra història. Jo també us explico així allà a Costa Rica, eh? Jo us explico la història de Catalunya i saben la història real de Catalunya, no el que la màfia explica, sinó el que hem patit nosaltres com a poble. Aquí podeu tenir, doncs, eh, d'en Gerard Rovira, la cèdula de naixement, i allà, conforme que el pare va anar cap a, cap a Puerto Rico, hi trobem Rovira Roura, Gerardo, natural de la Villa de Tossa, Girona, reside en Ato Grande, San Lorenzo, contrae matrimonio con Carmen de Aponte, Generoso, Morales, Muñoz, que és tot el que va mai més els cognoms, i mm, aquesta dada important me la va subministrar doncs, en, en Marius. Màrius. Eh? eh? interessant, que acabava de complementar allò que anàvem tirant endavant i que a sota tenim la seva seda de naixement, que ell neix el dia 19 de desembre de 1881. Totes les informacions són errònies que s'han publicat a Costa Rica sobre aquest home de dates de naixement. No n'encerta ni una. I per això em va semblar bé posar les coses en ordre, perquè si no, això és un desgavell. I per això he fet el llibre. Llavors, és interessant veure aquí, el darrere de tot és la casa Macalla de San José a Costa Rica. A sota és la primera casa de Costa Rica que ha sigut en aquesta que hagin fet aquesta foto, perquè ara està molt transformada per botigues, però és una casa en el seu origen, el 1910, ho tenim documentat. Aquesta va ser la primera casa de Costa Rica que es va construir amb formigó armat i ho va fer -ho en Gerard Rovira, utilitzant una patent francesa que ja era coneguda aquí a Catalunya i que evidentment hi havia diverses de patents de construcció amb formigó armat i ell en va aconseguir-ne una i va fer la primera construcció de Costa Rica amb ciment armat el 1910, molt d'hora va ser aquesta casa. Després va fer el passatge de la Glòria de sota i moltes més coses que veurem. Clar, allà quin és el problema? Doncs el problema que hi ha a Costa Rica és que o bé de, de destrueixen les cases o bé te les transformen tal, tant que són irreconeixibles. I allà s'ha encarregat molt de patrimoni, massa patrimoni. Pitjor que aquí 30 vegades. Són uns depredadors. I és una llàstima. Però vaig tindre la sort de que vaig enviar el meu amic arquitecte que és el, el president de la Comissió d'Investigacions del Col·legi d'Arquitecte, i vaig dir, mira, a tal lloc, tal, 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 i vaig donar totes les dades precises, i em va enviar les fotos, i sí, encara hi és. I en aquí tenim la cèdula de... O sí, sigui, l'informe de la seva defunció, que va morir el 1940, i és interessant en aquí perquè trobem que per recomposar la història és el Rovira marxen a Puerto Rico suposo que el Rovira com que va néixer en 1850 devia anar a cap Puerto Rico solo el 1870 amb 20 anys, d'anys es casa allà però llavors quedaria una llacuna i dius com s'ho va fer el seu fill per vindre a aprendre arquitectura a Barcelona la resposta a aquest document aquest document diu clarament que es havia mort tal data, pam, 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 tot, i diu i sus padres vecinos de Barcelona. Per tant, ells molt probablement el que van fer és retornar a Catalunya després de l'ocupació dels americans de Puerto Rico, perquè va haver-hi molta gent que van retornar a la península perquè no van suportar l'ocupació americana, perquè va ser una ocupació amb tota regla. Costa, a Puerto Rico en aquell llavors tenia un estatus important, un estatut important molt desenvolupat d'autonomia i els americans no van anul·lar tot. Van anar a fer una pura ocupació. Hi va gent, hi va haver gent que no, que no s'hi va agradar. Per tant, en 30 anys aproximadament que van poder fer uns diners, van retornar a Barcelona. I en Gerard Rovira amb ells, i aquí és on ell va aprendre l'arquitectura, va aprendre l'enginyeria i va aprendre els sistemes de construcció d'aquí. I aquí és on va començar a fer l'aprenentatge. Clar, durant aquest temps que va estar aquí, que van ser sobre uns vuit anys com a mínim, pel que veiem amb documents, molt possiblement ell vingués aquí a Tossa, visités la seva família, perquè és lògic, si tens família i arrels, vas al lloc d'on provens. I evidentment tot això va influenciar en ell perquè tots llavors era, hi havia un moviment cultural important de pintors, de gent de, de la cultura que s'estava desenvolupant a principi de segle. Per tant, no és res, res d'estrany que ell fora arquitecte, fora enginyer, constructor, escultor i pintor. Dominava les arts. I amb aquesta preparació acadèmica, se'n va anar a Costa Rica. Aquí tenim la llibreria Lehmann, que hi vaig molt sovint. De fet, una de les, de les persones responsables d'aquesta llibreria som amics. I aquesta façana la va composar en Gerard Rovira. Aquesta, fa, aquesta casa va ser feta en el 1914, ja tenia antecedents, van tindre moltes reformes, però la reforma, diguéssim, de construcció de la casa, amb el seu grup, ell va arribar al 1908, 1914 tenia ja un bon equip, tenia també uns tallers on fabricava les peces aquestes prefabricades de, de formigó i evidentment ja va començar el que és la construcció de moltes de les cases de San José. Aquí ell era soci amb un enginyer que era arquitecte que es deia Jaime Carranza. I aquest home era molt reputat. Per tant, Gerard Rovira es va associar amb dos dels millors arquitectes de l'època, que un era en, en el Jaume Carranza, Jaime Carranza i l'altre Francisco Salazar, José Francisco Salazar, que va ser un dels grans arquitectes també de Costa Rica. Ells treballaven associats. Llavors, quan a mi em deia la família, és es que esto lo hizo mi abuelito, jo dic, carai, ho ha fet l'abuelito i, i surten altres. Llavors, quan ho estudies, ho entens. Entens que va treballar amb associació. Sí, és cert, ho va construir -ho ell, però els arquitectes eren altres, que és qui firmaven els documents i tal. Ell va fer la, la construcció física, i va fer tots els dissenys i els motllos, que no és poca cosa. Home, no m'estranyaria perquè els arquitectes havien begut de l'arquitectura catalana i tot això s'ho van portar cap allà. No m'estranyaria, perquè de Lluís Llach va copiar del Palau de Justícia i allà un col·legi que hi ha tot un arc així que s'hi assembla una barbaritat. I això ja ho mostrem un altre dia. Bé, després, a l'inici dels terres hidràulics a Costa Rica els van portar els catalans. Ell eh, va portar mostruaris, mostres, de terra hidràulic d'aquí de Barcelona. I jo havia trobat, el de dalt és autèntic, ho tenen en feu i no sé què, la família, però com a testimoni serveix. És una pàgina de d'aquesta, de sota d'Orsola i Solà de Barcelona, que eh, evidentment ell tenia, com a mostruari els Orrssola i Solà, els investigats i, i va ser una empresa molt important de terres hidràulics de Barcelona que varen fer terres preciosos. Què feien? Doncs molt fàcil. Ells importaven tot aquest material. I com ho feien? Doncs arribant fins a Puerto Limón, en l'Atlàntic, que tenien el seu port, i ells havien construït, els de Costa Rica, una línia de tren sobre 1890, que els va costar molt, molts sacrificis i molts d'abusos de part dels anglesos. Els anglesos sempre han sigut molt llestos, massa llestos, sempre s'han passat, i van abusar molt amb interessos del govern de Costa Rica, però el govern de Costa Rica no li tocava al Terramei que anava a buscar diners per construir una línia de tren que era vital per transportar material cap al centre i a la capital. I amb moltes dificultats van construir una línia de tren des de Limón fins a San José. I després, a molts anys, van construir-ne una altra des de San José a l'altre extrem, al el Pacífic, que anava a puntarenes. Aquesta va ser més senzilla, però pujar tot el munt de muntanyes per a la vertent atlàntica, amb aquelles amb aquelles, uh, amb, amb, les esllavissades, amb, amb, amb les arbres que arriben a haver-hi, amb el terreny tan uh, que es mou molt, que no és consolidat, va ser un gran sacrifici, molt gran però el govern de Costa Rica el va fer. D'aquesta manera, per casualitat, veient una exposició a San José, vaig fer unes fotografies que hi al també en el llibre, i era el seu transport, mitjançant el tren, portaven materials de fora i ja està. Més endavant, el que van fer és fabricar-se ells mateixos els terres hidràulics. Ja no van trigar gaire més temps. I ells mateixos es van anar fent molts dels materials. El ciment, per exemple, el bon ciment venia d'Alemanya amb uns barrils molt ben segellats i en allà doncs feien les seves mescles per, per fer el formigó, etc. Tot era transportat amb el tren i ja no tenien que anar amb els bous perquè hi havia la tradició dels bolleros i esclar, anar amb un bou trigaves moltíssim d'anar d'un lloc a un altre però ja el transport original de Costa Rica per aquell terreny, perquè Costa Rica va ser la més pobra de totes les, de totes les colònies espanyoles. Tan pobra que ells els van obligar a ser independents pràcticament, perquè des de Nicaragua es van obligar, però ells no volien ser independents, I ja estaven bé. Com que no tenien res pràcticament, tampoc no anunciaven gran cosa. I al final diuen, bueno, pues ara vamos a ser independientes. Pues bueno, pues vamos a ser independientes. Tenien un, un, una, una força molt reduïda de, de soldats espanyols a Cartago, i es van dir tu que ser el comandant, però pues ja està, ja. així es va començar. Ni un tret. Ells no van ni un tret. Eh? Vull dir, van així. Aquesta casa, hi ha hagut polèmica amb molts historiadors d'allà, perquè l'estaven assignant a a diferents persones i, ni, i alguns ni ho sabien. Resulta que aquesta casa està feta per la viuda, per la vídua l'inés d'un català i també va ser feta per en Gerard Rovira perquè el seu arquitecte va ser en José Carranza, per tant hi havia una concomitància. És una de les cases maques que hi ha allà a San José. Però allà ja quan es, posa, es posa a ploure penseu que són diluvis, eh? Vull dir que quedes xop però això ja pots portar un paraigua ben gran perquè en aquí un paraigua d'aquells petits quan plou poc bé però si no agafa't perquè com us hi podeu veure hi ha força humitat llavors això ha implicat molt la pedra i la casa té bastantes humitats però aquest disseny no el va fer en Gerard Rovira també la construcció aquí tenim la casa amarilla que és el Ministeri d'Exteriores de Costa Rica i ho va fer un enginyer i un arquitecte d'Estats Units, però les decoracions d'aquesta banda i del lateral part d'elles es va fer en Gerard Rovira amb els seus motllos i les va portant aquí i les van em posar. Per tant, ell agafava obres senceres però també agafava coses parcials. I seria que guanyava la vida i nava per feina. Vull dir, era un home que no parava. Tenia una bicicleta de rodes de fusta i no parar d'anar amunt i avall tot el dia. I havia arribat a portar fins a 17 obres, 17 obres de cop. Per tant, era un home molt... Vaja, que es movia moltíssim. Aquí teniu en Gerard Rovira, amb el Temple de la Música, en aquí normalment sempre s'hi fan espectacles d'abs, és del 1920, ara l'han pintat com 30 vegades més, són especialistes en pintar, repintar, recontrapintar, però no en restaurar. Per què? Quina és la diferència? Molt fàcil. Ells aquí el que han fet és pintar-ho amb una pintura que millor sembla més o menys bé, ara és d'un altre color, però evidentment el que s'ha de fer és un tractament a tot aquest formigó i un estudi del formigó i de la degradació del formigó en el temps i tractar de buscar quina és l'aplicació més bona per, per mirar d'infiltrar en el formigó aquell líquid que li doni una resistència millor i que consolidi millor aquest formigó que és una cita, però a ells és pura vida. Ja els hi pots dir missa que ja està. I ja els hi dius algunes vegades, però en fin, pura vida. I li metem la pintura i ja està. Escolta'm, jo ja li dic que això és igual que un càncer, tu et pintes amb una dona abans de morir-te, amb un home, i queda maquillat i queda molt maco, però es mora, eh? escolta'm, no soluciona res, es mora, però, noi, no hi ha res a fer, has d'anar entrant de mica en mica. Els hi vaig fer una proposta densenyar los a restaurar monuments, però com que allà, quan veuen que algú vol entrar en l'Ajuntament a tenir algun tipus de, de, de tracte, ja salten com a llagastes, eh, a què no hi cogen eh, su partida de dinerito, perquè ells hacen sus chanchullos, que són especialistes. De fet, els espanyols els van ensenyar perfecte. I aquí tenim una visió, és preciós, per construir això, ja ho vaig explicar -ho a la universitat, no és tan fàcil, no és tan senzill, i en un, en un país de terratrèmols, 1920 ha suportat terratrèmols, el 1924 hi va haver-hi un gran terratrèmol també una altra vegada, i ha aguantat fins al dia d'avui, aquesta cúpula pesa una barbaritat de tones, tot està fet amb formigó armat, anclat amb les columnes ben bé i les columnes tot va ser els mollos muntat sobre aquí i a sota està buit està buit per què? perquè és un lloc on les humitats impregna moltíssim i necessita un aire, un que passi l'aire, les corrents d'aire. La majoria d'edificis dels llocs tropicals tenen que tindre doncs, uns, uns forjats, diguéssim, eh, higiènics perquè passi la corrent d'aire i no pugi a la humitat cap amunt. Però és una, una obra d'enginyeria meravellosa. L'arquitecte la constru... La, va ser en Ciscos Rabazar, però el constructor va ser en Gerard Rovira. Per tant, qui s'emporta els mèrits en Gerard Rovira. I un dia discutint amb un, que sempre em discuteixen perquè us hi agrada discutir, i jo també quan ja em discuteixen, doncs vamos a discutir, discutimos. Veiem, aquest senyor tenia una carrera que acabava de sortir dels Estats Units amb prou feines havia fet ni l'ou. Com podia saber d'arquitectura amb una persona que ja portava anys d'experiència i que havia demostrat que les seves construccions eren resistents i que ja havia experimentat amb les noves tècniques d'edificació de ciment armat. Per tant, si això s'aguanta, s'aguanta. Però és que va quedar gravat en una part que quan van desencofrar tot això i treure tots els puntals i tot, el senyor Cisco Salazar va sortir corrents perquè es pensava que cauria. I no ha caït. Aquí està. I aquí s'han fet banys, s'ha fet música i s'han fet preses inclús de presidents de Costa Rica. Per tant, és un punt neuràlgic importantíssim a San José. Però no us penseu, també un cap salvatge se li va passar a tirar-ho per terra. Eh? Vull dir que allà, poca broma que d'aquests també... En fi, deixem-ho córrer. Aquest és el Teatre Rebentós. El Teatre Rebentós va ser construït el 1928. La part de dalt no hi era, és la primera part. La part de dalt hi van incorporar després el 1960 i pico perquè va patir un incendi. Per tant, el, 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 el Teatre Rebentós està en el centre de Sant José, aquí tens un parc metropolità, hi ha un parc, un parc, uh, eh? o sigui, aquí hi ha el Teatre Reventós, aquí hi ha el parc, aquí hi ha la catedral i hi ha l'avinguda. Llavors, aleshores, el Teatre Reventós va ser fet per un altre català, que es deia Josep Reventós Igual, que era de Vallacuna de Barcelona, i era pastisser. I, i va, fer, va fer molts de diners, aquest senyor va fer diners allà a Costa Rica, sí, però s'hi va quedar, tampoc no va ser indiano de tornar, va quedar allà amb la pasta. I aquest senyor senyorava d'escoltar les sarsueles i, i les romances d'aquí, de, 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 de que li encantava amb ell, i va construir aquest teatre expressament per escoltar les companyies espanyoles que venien de Sarsuela cap a Costa Rica i va ser inaugurat amb les companyies espanyoles de Sarsuela a Costa Rica i després va seguir eh, també cinema, i encara avui dia està a l'actualitat així i serveix encara de teatre i de cinema. Aquest edifici també és de la Costa Rica catalana. I aquest edifici, encara que no fos construït per un arquitecte català, va ser fet construir per un català. I d'aquests, n'hi ha molts a Sant José, tant així que en un futur faré una guia de l'arquitectura catalana, sigui feta per arquitectes o manada a fer per gent catalana a San José, que és molt interessant. El Gerard Rovira també va desenvolupar el Club Unión. El Club Unión, era, el, el Club Union va ser fet un Club Unión en principi de tot per reunir aquests cafetaleros que tenien diners i que evidentment doncs, eh, eh, guanyaven bastant, bastant i aquesta gent doncs, necessitava un lloc de reunir-se. Llavors aleshores van tenir un incendi en el seu edifici primitiu i van decidir construir-se en un altre i van encarregar en, en, el, en el Cisco, far, aquest edifici. Ell, amb en Gerard Rovira, el van dissenyar, en Gerard Rovira va ser el constructor i el van anar fent. Per cert, que encara és avui dia que hi deuen, pobre home, 4.000 colones, que és una misèria ara, però que llavors eren molt no hi van pagar del tot, no hi van pagar. Però va ser un edifici significatiu perquè aquí es deia que el que venia aquí, que era president del Club Unió, arribava a ser president de Costa Rica. Era un lloc de poder màxim. Aquest, desortadament també, es va cremar, si sí, Enric, perquè és que tenen una miqueta de mala pata, no? Uh, uh, sí, tenen bombes, arriben tard En fi, eh, uh, es va cremar i llavors ara van construir un altre Club Union que res a veure amb, amb aquest edifici tan maco que va construir en Gerard Rovira amb el seu equip i aquí van intervindre doncs hasta fins i tot fusters catalans, els urgellers, era una família que va vindre a principis de segle, que varen posar la pauta amb un tipus de mobiliari fantàstic a Costa Rica. I que encara avui dia segueixen a mobles i elements els seus descendents, els urgellers. Aquí tenim una escala preciosa, heu de pensar que aquestes escales estaven fetes amb fusta d'aquella del trópico, fusta tropical que és boníssima, espectacular, preciós, com ho podeu veure, una entrada, uns terres, un lloc per senyoritos. Aquí les dones no hi podien entrar al principi, però resulta que les dones s'hi revolucionaron i els van dir, no, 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 no entrarem, bueno, pues, en doncs ja ho veurem a l'hora de sopar. Eh? De manera que després aquests aviat van rectificar i van deixar entrar les dones, perquè era lògic, vull dir, també, tenien que ballar entre ells, tenien que fer les festes entre ells, home, sí, en principi era com un tipus de club anglès, però estava en un país que no és Anglaterra, que els llatins, vull dir nosaltres tenim una altra manera de fer i evidentment es van dir que monllar a les necessitats per tant la prohibició va durar ben poc perquè les dones van reclamar i ells ho van veure que, que no podia ser i doncs ja està encara avui dia és un lloc elitista, no us penseu que pugui entrar qualsevol encara és elitista i per ser part d'aquest Club Unió s'han de pagar uns diners cada any que són bastants però el mantenen com a record de tot el seu, del seu historial que tenen. Jo he dinat en el Club Union, convidat per una descendenta de catalans. I, e, bueno, està bé, diguéssim que ja li vaig dir, dic me siento poderoso y señorito por un segundo, sí, hasta importante y todo, sí. Uh, la persona que em va convidar és l'Alejandra Alejandra, Alejandra Campabadal i aquesta és la vesneta d'en Josep Campabadal que va arribar a Costa Rica i va donar una revolució en el tema musical i va fer l'himne del 15 de setembre. Llavors, aleshores, podem veure aquí del Club Unión vàries vistes, continuem veient-ho, i aquí veiem en Gerard Rovira amb la seva dona dos fills i llavors tots els fills d'ell amb la seva dona aquesta és la Vigia la és amiga meva ens veiem no. a Sant José i m'ha ajudat amb les fotos que m'ha anat enviant i hem estat molt en contacte la Lígia m'ha dit que us digui que si trobeu Rovires parents d'ells els hi encantaria posar-se en contacte amb els Rovires d'aquí de Tossa per tant, Màrius, t'encarrego aquesta... aquesta feina, fill meu. Jo ja hija, jo ja l'he provat, eh, filla meva, o sigui sea que ja. I aquí tenim més dos fills, la que va ser la dona d'en Gerard Rovira, i aquesta és la Milagros Rovira, que és una altra neta d'una altra branca, d'un altre fill, d'en Gerard Rovira. La Milagros també és amiga meva. I aquest senyor que està al seu costat, ell està casada de segona i es va casar amb aquesta persona que es diu Francesc, que és de Barcelona, i que es van conèixer i està en Costa Rica. Llavors, aleshores, vull dir, bé, anem a prendre cafè junts de vegades, ens trobem en allà i ja està. Per mi Costa Rica i San José doncs és com com a pati de casa meva, perquè m'ho conec, encara que sigui sí, una gran ciutat, però el que és el nucli principal, central i tal, el conec perfectament damunt i avall. Aquesta és la seva dona i aquest va ser un dels primers eh, bossets que ell va fer d'una panaderia francesa. I aquí veiem a la seva tomba G. Rovira, 1933. Per què s'hi va morir el 1940? Perquè va tindre un fill que amb 17 anys se li va morir i li va fer la seva tomba el 1933 i està enterrat en aquí i també se li va morir una altra filla la seva vida tampoc no va ser fàcil però va ser un home amb molta qualitat humana perquè va haver-hi una persona que va arribar des de Croàcia que en el llibre també ho explico no tenia feina i va donar feina aquesta persona es va casar va tindre fill, fills, ell els va acollir fins i tot a casa seva a San José, els hi va llogar una casa pagant una misèria i el fill en record, i en el llibre que publicaré poso textualment tot el que diu el fill, jo no hi poso res, el que he trobat de documentació i publicat a la universitat, perquè el fill és una persona universitària, vull dir que que ha evolucionat molt i tal, i explica tota la història del seu pare i l'agraïment que senten la família envers en Gerard Rovira. Per tant, el seu humanisme va quedar molt pavès i el deixo molt clar en el llibre. Era molt treballador, cuidava molt de la seva família, però a més a més era un home que en sabia un rato. Aquest és el Castillo del Moro, que és una de les edificacions que en diuen així perquè va ser construït per un català que estava vivint a Costa Rica, i fixeu-vos que bonic. Eh? Tots els mollos aquests els feien allà, tots, en els seus tallers. Després doncs els, els feien amb, amb, amb formigó i tal, però tots tot aquests mollos, i fixeu-vos quines imitacions més bones. Per tant va ser feta per l'empresari català Anastasio Herrero Vitoria, que tu llegeixes aquest nom i dius no és català, sí, era català i era de Barcelona i evidentment va fer diners a Costa Rica i va dir tu em faràs la casa i va fer aquesta casa i pel seu estil els d'allà li van posar el castelló del Moro perquè era un estil morisc però a més a més aquesta ho va voler així d'aquesta manera perquè volia donar un toc d'espanyolitat a la seva casa. I és preciós. Eh? Aquí podem veure més aspectes. Veieu les rajoletes? Moltes d'aquestes peces eren portades des de Barcelona, ja no eren fetes allà. I estem parlant del 1930. I eren portades en barco fins a Costa Rica. La qual cosa doncs, tenia, tenia molta importància. fixeu vos quins detalls. Aquesta gàrgola és de les poques gàrgoles que hi ha a Costa Rica i només existeix en el castell el castillo del Moro, que està en el barri Oamón, que havia sigut un dels, dels, dels barris més importants de Sant José, i he vist una insinuació de gàrgoles amb un altre monument que va fer un altre català, que és un altre, un altre lloc per tocar música. i tal. Però aquest és, és realment la gàrgola, gàrgola, el que coneixem nosaltres, aquí podem veure els detalls. Llavors, ja anem a la seva etapa final de vida, en aquí a Nostra Senyora de les Piedades, a Naranjo, Naranjo és una, una població de Costa Rica, important, fixeu-vos a quins dissenys més macos, quina, quina arquitectura tan bonica, fixeu-vos els sotes, tots els detalls, Aquí se li va morir la filla, se li va morir de gangrena i se li va morir perquè no tenien metges a l'abast que la poguessin atendre a temps. I en aquell temps estaven mancats d'això i dishortadament va sortir amb molta pena d'aquí, aquest home. Amb molta pena. Però no hi ha cap document pràcticament que digui que ell va fer aquesta església excepte que buscant vaig trobar uns fulls parroquials que ho posen i per tant tenim el testimoniatge i ara fixeu-vos aquesta arquitectura tan bonica això és l'altra banda mireu els interiors els interiors els sostres com diuen ells, són livianos. Per què? Perquè en cas de terratrèmol, si se'n pugui resistir molt més, que pas que tingui molt de pes, perquè ha de seguir s'enfons amb, amb, un terratrèmol. En canvi, siguen d'una forma construïda, que hi ha molta fusta dissimulada amb, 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 unes pintures i tal, resisteix molt bé, molt més bé els, els terratrèmols. L'últim va ser molt fort i està una mica afectada últimament aquesta església. Però ha resistit, no ha caigut perquè van, servir, van fer servir unes normes antisísmiques que els hi va donar bon resultat i ja anem acabant com podeu veure és una església preciosa aquesta de Naranjo aquí és la tomba d'en Gerard Rovira que vaig acompanyar a la Milagros i aquell que veieu és eh, el seu fill eh? era jove i es veu i es deia Rodolfo jo no entenia res de tot això al principi però és un dia que no coneixia tanta història com ara però ara, clar, el que va de fer el llibre he pogut composar totes les coses i he pogut explicar molt bé tota la seva vida està molt repintada però si haguessin tret tanta pintura tanta història i haguessin fet un toc d'atenció bé bé. però clar, qui està portant aquesta tumba és la mare de la Milagros i la mare de la Milagros té un caràcter diguéssim que poc propici és a dir, jo vaig estar amb ell una estona i l'hagués engegada diguéssim que més enllà de Marte però, bueno, pura vida oi? per tant, ell va néixer a Sant Lorenzo, Puerto Rico el 1881 va morir a San José el 1940 i tenia, ell diu el document aquell que tenia sobre 50 anys, no, ja tenia 59 i mig pràcticament, i com que tenim els documents ho podem acreditar, cosa que enlloc no diuen res, ni la família no ho sap ni la família, per tant, tot això hem anat composant tota aquesta història bonica d'un arquitecte a Marreus, aquí a Tossa aquí em podeu veure amb tota una sèrie de persones que vàrem... Eh que vam fer un curset allà sobre l'arquitectura catalana a San José. El que està al costat de vermell és el president de la Comissió d'Investigacions del Col·legi d'Arquitectes. Aquí hi ha arquitectes i hi ha estudiants. I van vindre a un seminari que vaig fer sobre arquitectura catalana de Costa Rica. I els hi va agradar molt. Aviam ara... No, no sé. Em penso que... Va bé. aquí estic reunit amb tota la família amb bueno, una part de la família hi ha la Milagros hi ha la Vigia, hi ha el seu home i bona part de la família perquè es van reunir amb mi per donar-me les gràcies per la recerca que estava fent del seu avi i de voler-ho treure tot a la llum i demostrar el que a què respecte a l'obra d'aquesta persona que no era el conegut que ell haguessin volgut que fora conegut. I aquí són, doncs, de seminaris que he fet, i aquí veiem a Vigia amb els seus petits. El Rovira continuen encara a Costa Rica amb més generacions de futur. I per tant, doncs, eh, Aquí tenim la Costa Rica tan bonica, ja ens anem acomiadant. Aquí tenim els volcans de Costa Rica, són una preciositat. I el folclore d'allà. Aquí ja aquest és l'última. Aquí tenim la flor nacional, que és la Guàrdia Morada, etc. I a baix, el que us deia, eh? Tossa a Costa Rica. En Guibernau va fer aquest mural, igual que el de la pastisseria que esmentàvem. Eh? I per tant, el cosí germà de la pastisseria, aquí el teniu, amb una imatge idílica de Costa Rica, de, de Tossa, molt maca. Eh? I a més a més de tot, doncs el vaixell aquest d'aquí, si ens acostéssim porta una bandera catalana i va fer i a sobre del mural que jo hi posat això a Pura Vida Costa Rica perquè aquest és un tros que només la foto va agafar així eh, encara hi ha un escut de Catalunya molt maco dibuixat com una rajoleta a part a sobre mostrant identitat eh? i aquesta és la Costa Rica catalana que us he volgut demostrar i que us he volgut ensenyar de que podeu estar orgullosos a Tossa de tenir una persona descendent de Tossa que va ser una meravellosa persona, un gran arquitecte i un bon català.